El Club de Pàdel Barcelona al Prat ha participat i ha acollit el Campionat de Catalunya per equips de primera categoria, la competició per equips més important de la Federació Catalana de Pàdel. Una prova que ha plegat un total de 16 conjunts, 8 de masculins i 8 de femenins, entre ells el recent equip masculí campió d'Espanya i el darrer conjunt femení campió de Catalunya. I és que fins a 160 jugadores i jugadors del nivell nacional i internacional s'han donat cita en aquesta competició de pàdel, la més important que ha rebut la nostra ciutat fins ara. Torneigs com aquest et posicionen al mapa, que ja és molt. Vull dir, que la gent tingui com a referència aquest club com a un lloc que fa esdeveniments d'aquest tipus, doncs penso que per la ciutat en si també és important, a més de que, vulguis o no, també venen equips de fora, es queden a dinar per aquí, es queden a dormir per aquí, també fan consum, que això també és bo per tots els negocis locals, i penso que per la gent que s'està començant a aficionar al pàdel d'aquí de la ciutat, poder veure els millors jugadors com de Catalunya i alguns dels millors del món, com en aquesta ocasió, doncs també fa que d'alguna forma es sentin més motivats i tinguin encara més ganes. Aquest campionat de Catalunya ha arribat en un any especial pel Club de Pàdel Barcelona al Prat, ja que a l'octubre farà 10 anys que es van posar en funcionament aquestes instal·lacions esportives. Des d'aleshores han estat moltes les proves que el club ha acollit a les seves instal·lacions, com també ha participat. Un plaer poder sempre disputar proves tant les més importants de Catalunya com les d'Espanya, això a nivell d'esdeveniments més oficials. A part, crec que l'escola també està creixent, els nens cada cop tenen més ganes de jugar, i aquest torneig, per exemple, és una motivació també per a ells. Durant aquest temps han passat per les instal·lacions més de 35.000 jugadors i jugadores de pàdel. Des del club assenyalen que el repte ara és garantir tot el que s'ha aconseguit fins a aquest moment.